El Cerdanyola Futbol Club no pot trencar l'estratosfèrica ratxa de 23 partits sense perdre del líder, l'AE Prat, que ahir, vent en popa, va guanyar per 3-0 als vertiblancs. En un partit marcat pel fort vent, la primera part no va tenir massa història. Cap dels dos conjunts aconseguia teixir el joc per culpa del vent que bufava el Sagnier i les ocasions van trigar en arribar. Pitu ho provava just iniciar el maig en un dispar de falta que Toni rebutjava. A continuació, Nacho del Moral disparava també de falta una pilota que Avilés rebutjava a banda. En uns primers minuts de tempteig, el Cerdanyola Futbol Club intentava proposar en una jugada combinada de Jota i Pitu que Juli enviava finalment fora amb l'ajuda del vent. A partir de l'equador dels primers 45, el Prat començava a despertar. Primer en una contra al minut 30 de Jordi, que intentava la passada al Hadji, però marxava desviada. I al minut 30 els locals van gaudir de l'ocasió més clara del primer temps, en una jugada d'Ignacio que Nacho del Moral finalitzava de cap ajustat al segon pal. A la represa el líder no va desaprofitar el vent a favor i va engegar la maquinària ofensiva. Tot i això, la primera opció va ser pels vertiblancs, en una jugada de Javi amb Jota que el porter local va haver de tapar per evitar el 0-1. A partir d'aquí, el Prat va imposar l'ofici de líder. S'avançava al 59 amb un golaç d'Ignacio que Avilés no podia aturar. Era l'1-0. Instants després, Jordi Sánchez intentava una internada, però Avilés s'avançava atent per aturar la jugada. Després era Nacho del Moral qui ho tornava a provar de cap, enviant el llançament directament fora. Al 75 arribava el segon gol local. Després de desfer-se de dos defenses vertiblancs, el Hadji preparava la cama i s'inventava un fort cacau des de fora de l'àrea. Era el 2-0. Amb un Cerdanyola Futbol Club molt tocat i frenat pel vent en contra, el Prat va sentenciar el maig al 81 amb el gol de Ricarte de volea en una sortida de córner. El Cerdanyola Futbol Club ho intentava abans del xiulet final en un servei de falta de quadres al segon pal que Toni aturava sense problemes. Derrota al camp del líder, però sense temps per pensar-hi. Diumenge hi ha una nova jornada de Lliga a Fontetes contra una Europa que ha posposat la jornada intersetmanal i arribarà més descansat que els vertiblancs.